Bé, avui us ensenyaré molt ràpidament com es neteja un salmó fresc per fer el salmó fumat o per fer el que vulgueu amb els dits. En primer lloc traiem les aletes. Ja veureu que és una cosa molt senzilla de fer i molt fàcil. Traiem la cua. Totes les restes que quedin seran per fer un fumet o per un caldo de peix que podem aprofitar. El cap. Traiem el cap. Llavors, se li fa un petit tall per sobre del dorsal del peix. Un petit tall, no molt profund, 1 centímetre. I per l'altre dorsal, per sobre, tallarem igual, perquè ho veieu. Un petit tall d'1 centímetre, no més. Només un petit tall. Fins a baix. Compte, poquet a poquet. Si veieu que rellisca, poseu un drap, una valleta o un drap sec i ja no relliscarà. Hem arribat al final i ara, amb aquest dit gros, poquet a poquet ens anem portant, buscant l'espina grossa de l'animal. Buscant l'espina grossa de l'animal. Buscant l'espina grossa, vale? Poquet a poquet, no n'hi ha pressa. No n'hi ha pressa. I pensareu, ostres, estaràs destrossant el salmó? Ni molt menys, ja ho veureu després quan ho tallem. De moment, tenim una suprema. Una suprema pot quedar amb una espineta. Evidentment, si trobeu un os, però, pues, evidentment això, truqueu al National Geographic, perquè un peix que tingui os seria algo espectacular. De moment ho deixem aquí, una suprema. Ara l'acabarem de netejar. Primer, acabem de netejar l'altra part. A partir del dorsal, l'aleta gran, només des de l'aleta gran, una miqueta, un tall petit fins al final. Direcció al cap, no direcció cua. Un petit tall, només. I ara, amb aquest dit, amb els dos dits, anem tirant, poc a poc, fins al final, poquet a poquet, sense pressa, tocant l'espina, i ella mateixa surt. Aquí teniu l'espina, pràcticament neta. Si queda una mica de peix, ja va bé per fer el fumet. I ara acabem de netejar la suprema. La suprema. Traiem una miqueta la pell aquesta del dorsal, de dalt. Una mica només, perquè quedi més petit. I la part d'aquí, això blanc que veieu aquí, això no és dolent, però per fer el salmó fumat o fer-ho al salmó a la planxa, no va bé, perquè és la panxa del peix. És més greixós aquest aquí, però no llançarem. Llavors, aquí tenim una suprema sense cap espina. Amb això ja podem fer fumat. I amb això que queda aquí, aquest tall que hi ha una mica d'espina és pel fumet, aquest greix que queda aquí va fora, això és dolent. I amb l'altre que queda, la panxeta, això per fumet, tot això per fumet. Doncs traiem això i, per exemple, aquesta merma que queda és molt bona per fer-la a la crema de whisky. És perfecta. No té espina, no té pell. Vale? I això ho guardarem per fer un plat exquisit. Tornem a fer l'altra suprema que teníem a mitges. No n'hi ha espina, no n'hi ha cap espina. Traiem el blanc, ja t'ho marca ella, el tros que tens que tallar, i ja tenim l'altra suprema neta, sense espina. Que te queda alguna espina? Bueno, no passa res. No passa res, no tingueu por de treballar una mica així. Estem parlant amb animals. Bueno, parlar amb animals serà parlar amb mi, jo, però bueno. Vinga, va, si arribaré una mica. Només traiem això, que és lo dolent del salmó, i això ho guardem pel fumet. I això ja el traiem per fer a la crema de whisky, per exemple, que està molt bo. I nada, hem acabat. Volem que repetim
Volem que repetim la història? Doncs mira, tinc un altre salmó. Comencem pel cap, una altra vegada. Ara aniré una mica més ràpid. I perquè aneu veient, clar, se treuen les aletes, la cua, pots començar per on vulguis, per aletes, per el cap, és igual. L'ordre dels factors no extreu el producte. Va ser una de les regles que em van ensenyar els mestres quan era jo molt petit. Llavors, primer, aquí a la cua, un petit tall. Ara estem fent al revés. Abans ho hem fet d'una manera, i ara per el costat, i ara farem per una altra. I ara aquí, el mateix, pel dorsal, però per sobre, per sobre. Per sobre de l'aleta gran, diguem-ho. Fins al final, d'una punta a punta. Aquí. Una mica, ja està. I amb el dit gros anem buscant l'espina grossa. Sense por, sense por. Mireu, mira com ho faig. De a dalt a baix, mai al revés. Mai al revés. Així. I ella mateixa se va sortint. Sempre cap a l'espina, apretant el dit gros. Això després no queda malament. Podeu pensar que sí, però no. Sempre buscar l'espina. Mira, me'n fas més fàcil. Com si fos un ganivet dels teus dits. D'acord? I ja està. Ja tenim un tall, un altre tall, que després acabarem de polir. Que cau. Després ho acabem de polir. I ara l'altre igual. Busquem el dorsal gran. Una mica, només una mica, I ja està. Ja està. Agafem l'espina i ara aquest costat costarà menys. Mira, cap avall, cap avall, cap avall, cap avall. Repeteixo. Buscar sempre l'espina, mira. Mireu, no és fàcil. I ara ja. I això per fumet, d'acord? Tornem a fer el mateix que abans. Lo polim una miqueta, aquest greix que hi ha de l'aleta, el traiem una mica. I lo blanc, lo mateix. Si us queda una mica d'espina, l'he fet una mica expressament perquè ho veieu, doncs molt fàcil, fas així i te treu l'espina. Ja està, si queda una mica d'espina. Si no us espanteu sempre que us quedi una mica d'espina. Traiem la ratlla blanca, i se'n tornem. I ja tenim dos supremes. Això és lo brut. I aquesta, mireu, ni una espina. És molt fàcil. I ara agafem l'altra també. Acabem de polir. Acabem de polir l'altra, se'n tornem-hi. Ja, el blanco. Traiem això. També amb això va molt bé per fer croquetes de salmó. És la part molt sucosa i, bueno, i aquesta ja està. I llavors a partir d'aquí, ja dic, si queda alguna espineta, bueno, queda alguna. Mira, amb les mateixes tisores fas així i ja surten també. Fas així i ja surten. I llavors ja tenim això i ja podem tallar la ració que volem. Aproximadament serien així, més o més, per cap, 125 grams. Els salmons són de 3-4 quilos. No els compreu més grans perquè porten molta merma i a més porten més greix i tampoc tan petits perquè llavors estaríem parlant d'una truita de riu asalmonada, no d'un salmó. La mida bona és 3-4 quilos. No veieu com queda la suprema? Neta, sense espina, ben polida. I bueno, i amb això pues al forn, a la planxa, cap problema, com vulgueu. Es pot fer carpaccio. Si voleu fer carpaccio, l'únic que teniu que fer, tal com el teniu net, traieu-li també la pell com hem fet abans l'altra tira. Ara ho veureu. Sí, per treure la pell es fa el mateix. Relliscant el... Primer traiem lo dolent, perdoneu, que no l'he tret. Si no va bé gran, talleu una mica més petita per treballar millor.
Això no. Això d'aquí és la greix del peix que no és recomanable, pel pomer ja va bé. Llavors, poses el ganivet així i rellisca, aguantant per l'altre costat. I te queda el trosset. I aquí igual. Poses el ganivet recte, agafes la pell, mireu, agafes la pell, rellisca el ganivet i ja està. Ara ho veureu millor. Ganivet recte, pot ser qualsevol ganivet, i rellisca, y ya está. Y bueno, y con esto y un bizcocho, hasta mañana a las 8. Bye bye.